I el pitjor de tot, el silenci. Però què és el que has perdut, filla? Ningú reacciona a l'altra banda. Tu truques i no hi ha resposta. Tu demanes i hi ha mutisme. Tu fregues i pregues, crides i xiscles, i res no et torna. Més que la miserabilitat a la que et porta aquest no reconeixement del teu crit. Però què és el que... D'una vegada, filla, què és el que has perdut? La feina. Dia indefinit en el temps. La dona en edat madura, violeta, i la dona jove, blanca, busquen en altres indrets d'ella mateixa. La dona gran, bruna, gaudirà ara d'una ben guanyada estona al cel. I ara, àvia, ara ets tu qui ens salvaràs a totes. Tu i ningú més. És clar que sí. Només faltaria. Vosaltres em rescateu a mi i jo us rescato a vosaltres. Per això fer pinya, no? Ai, m'han entrat fogots i tot de recordar aquells mals temps. Mira'ns, filla. Com tu, ara amb la teva filla embarassada, responsable, esperonada, a seguir lluitant, així em sentia jo aleshores, el mateix.